Avui anem a parlar de Ricardo Jordà, el mestre del microrelat digital. El alcirell Ricardo Jordà Carballo és un escriptor que ha sabut combinar la seva experiència professional amb una sòlida trajectòria en el món literari, especialment en els gèneres de ciència-ficció i la fantasia en un relat breu. Amb una mirada crítica i humanista, Jordà aborda en les seues obres els reptes morals i socials que planteja la tecnologia contemporània, convertint la narrativa en un espill de la condició humana. Entre els llibres més destacats trobem Ricky Thief i el Software Maldito en l'any 2016, Los orígenes de la mujer sin rostro en l'any 2017 i El genecista en el 2021. Sota el pseudònim de Lim Stringent, ha desenvolupat un estil àgil i cinematogràfic que combina el ritme narratiu amb la reflexió filosòfica. Els seus textos dialoguen amb els grans referents de la ciència-ficció clàssica com H.G. Wells, Adolf Mitchell o George Orwell, però sempre des d'una sensibilitat mediterrània i pròspera al lector actual. En els últims anys, Jordà ha orientat bona part del seu treball cap al microrelat, com dia, un format breu però que intens, que li ha reportat un gran reconeixement. Este alcirell, Ricardo Jordà, continua acumulant premis en el món de la literatura. De moment, ja suma 20 guardons en molt poc de temps. Recentment ha guanyat 3 premis de microrelats, entre ells el concurs Recuerda de l'editorial Mundo Escritura i Amnistia Internacional de Valladolid. Quan parlem de Jordà, tenim que parlar d'un home senzill, d'un home honest, i sobretot, quan parlem de la seva literatura, tenim que comentar que els últims relats comparteixen un mateix eix temàtic, el món digital i les seues conseqüències socials i emocionals. També ha sigut finalista del concurs internacional de ciència-ficció Solaris amb el relat Avalon i ha sigut guanyador també del certamen internacional de Melgar amb cadena perpètua digital. A més, Jordà va ser finalista del concurs Jorge Juan Santa Cecilia, organitzat per l'Assemblea Amistosa Literària de Novelda. Sempre que pot, Ricardo Jordà presenta les seues obres en Alzira, en la seva ciutat natal, amb l'objectiu de compartir amb els seus veïns la passió per la literatura i el plaer de llegir. En aquestes trobades, que solen reunir-se els amics, lectors i curiosos, s'han convertit en uns espais de proximitat i de cultura viva, on es demostra que les seues creacions tenen una qualitat literària destacable i una sensibilitat capaç de connectar amb tot tipus de públics. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació d'Alzira, volem felicitar a Ricardo Jordà, perquè és un treballador incansable i una bona part del seu univers narratiu l'ha construït en Alzira, on ell continua treballant. Moltes felicitats i enhorabona a Jordà per el teu treball. Continua sempre endavant.